Aquest és un projecte de llarg recorregut, que ha estat sotmès, lògicament, en primer lloc, als estudis informatius, després a les declaracions d'impacte ambiental, i on hi ha hagut molt i molt de diàleg. Diàleg amb tots els actors implicats, amb les institucions, amb el Consell Comarcal, amb la ciutat d'Olot, amb el municipi de les Preses, amb la Vall d'en Bas, amb tota la comarca. Hi ha hagut un diàleg molt intens. També hi ha hagut un diàleg molt intens amb el parc, com no podria ser d'una altra manera, amb el parc natural, també amb l'Agència Catalana de l'Aigua, que hi té molt a dir, per les afectacions que pugui tenir des del punt de vista territorial. I creiem honestament, doncs, que la Generalitat de Catalunya hem complert amb el compromís de legislatura i, per tant, hem culminat la redacció d'aquest projecte constructiu que, com ha explicat l'alcalde, doncs, té una previsió de pressupost d'entre 117 i 125 milions d'euros. Nosaltres tenim la previsió que aquest sigui un projecte que es pugui dur a terme en els propers anys, i en tot cas el meu compromís avui davant de tots els alcaldes i tots els ciutadans que han vingut a la reunió és que pel govern de Catalunya aquest és un projecte absolutament prioritari. Que per tant, en la mesura que en la propera legislatura s'aprovin, i es mantinguin les prioritzacions que s'han fet fins ara, doncs aquest és un dels primers projectes que s'han de poder investir tan aviat com hi hagi disponibilitat pressupostària. Han sortit en les explicacions dos temes pendents de solució. Un primer és la connectivitat amb la Nacional 260 i amb el projecte que té l'Estat en curs. Aquest és un projecte en què nosaltres oficiosament, oficialment, però discretament, hem treballat, estem discutint amb ells, estem convençuts que hi haurà acord, però encara no hi és acord. Per tant, és molt important aquesta crida que fa l'alcalde d'Olot a l'Estat, per dir-ho així, a precipitar la solució en el tram que li correspon. El govern de Catalunya ja hem acabat la nostra feina, insisteixo. Hi ha un altre aspecte que queda pendent de solució, que és, més enllà de la variant d'Olot, en el seu tram sud, quina és la solució que s'adopta en el terme de les Preses i a la Vall d'en Bas. Aquí, a curt termini, amb l'Ajuntament de les Preses ja hem acordat algunes solucions per aguantar, per resistir, no? Perquè en definitiva el que ens preocupa és que la mobilitat sigui sostenible i que reduïm al màxim la sinistralitat. I amb la Vall d'en Bas, doncs, n'havíem parlat molt durant tot el mandat municipal, ara hi ha hagut un canvi polític i per tant també doncs, ens hem compromès doncs, en els propers mesos a iniciar un diàleg, una conversa amb el nou consistori per explicar-los tota la feina feta, tots els criteris que hem anat seguint fins ara, i si hi ha alguna idea nova que s'ha de tenir en compte, doncs amb molt de gust l'escoltarem. Per tant, aquesta és una mica la situació. Jo crec que bones notícies, en definitiva, per la ciutat d'Olot, no? I per la comarca. Tant alguns alcaldes de la comarca com l'alcalde d'Olot i el teixit veïnal ens han recordat les molèsties que suposen pels veïns l'existència d'un vial de Sant Jordi en aquests moments tan pressionat, amb més de 20.000 vehicles diaris d'intensitat mitjana, que lògicament doncs, no és sostenible. Bé, jo crec que en el curt termini, a un parell d'anys vista, hem d'haver resolt un parell de solucions viàries en forma de rotonda, que permeti doncs, garantir que en aquests moments la travessera de les Preses doncs, sigui segura i amb prou garanties perquè no hi hagi els col·lapses que ara hi ha.